Esta semana s'aprova la llei més important de la legislatura, la dels pressupostos generals de l'Estat, és a dir, l'informe en el que es veu reflexat el repartiment que ha fet Montoro dels diners públics. Ahir passaren pel plató d'Àgora quatre diputats autonòmics que donaren el seu punt de vista sobre els comptes públics. Antonio Clemente, del PP, òbviament, va dir que eren bons per a Espanya i la comunitat, i per Anna Botella, del PSPB, que eren injustos per als valencians. Estos presupuestos son seguir creando empleo. Hemos demostrado que sabemos crear empleo. Es incrementar el poder adquisitivo de los pensionistas, es el que los guardias civiles y policías nacionales tengan sus sueldos también equiparados, es mejorar las infraestructuras de toda España, inclusive de manera muy principal las de la comunidad valenciana. Realmente son mejorar muchas cosas, mejorar nuestra sanidad, mejorar nuestra educación. No podemos apoyar esos presupuestos que además, en el caso de la comunidad valenciana, nos marginan y agravan la situación de financiación en la que ya estamos. Bona nit. I en la comunitat valenciana s'ha decidit que els aturats tindran els medicaments receptats gratis en tota la comunitat valenciana. Per a fer front a la nova ajuda, el president del Consell, Ximo Puig, ha anunciat que la Generalitat té previst destinar un total pròxim als 10 milions d'euros. D'esta forma, el govern valencià amplia l'eliminació del copagament farmacèutic a un col·lectiu que suma als pensionistes i discapacitats. Esta societat, l'1 de maig, dona un pas més en una societat inclusiva, una societat decent, una societat que no deixa ningú al marge. Volem que moltes de les persones que se van a beneficiar d'aquestes ajudes ho facin transitoriament, perquè troben treball i tinguin la millor qualitat de treball i de vida, perquè és l'objectiu. Però mentrestant, en el nostre país, ningú se'l deixa al marge. I Alcoi clausura els seus moros i cristians amb l'alardo, recuperant l'esplendor que dona la pólvora en este tradicional acte, donant-li un paper principal dins de les celebracions més importants de la ciutat. L'alardo dona pas a Sant Jordiet, qui fa la seva aparició al castell per ajudar als soldats cristians a recuperar la ciutat d'Alcoi. A més, les espectaculars imatges donen pas a l'informatiu d'avui a Sos7 al dia. Comencem. Els aturats tindran els medicaments receptats gratis en tota la comunitat valenciana. A partir del pròxim 1 de maig, els valencians que es troben en situació de desocupació amb rendes inferiors als 18.000 euros anuals podran adquirir els fàrmacs receptats totalment gratis. Per a fer front a la nova ajuda, el president del Consell, Ximo Puig, ha anunciat que la Generalitat té previst destinar un total pròxim als 10 milions d'euros. D'esta forma, el govern valencià amplia l'eliminació del copagament farmacèutic a un col·lectiu que se suma als pensionistes i discapacitats. Els beneficiaris no hauran de realitzar cap tràmit, bastarà amb acudir a la farmàcia amb la recepta, on automàticament s'aplicarà el cost zero. Esta societat, l'1 de maig, dona un pas més en una societat inclusiva, una societat decent, una societat que no deixa ningú al marge. Volem que moltes de les persones que se van a beneficiar d'aquestes ajudes ho facin transitoriament, perquè troben treball i tinguin la millor qualitat de treball i de vida, perquè aquest és l'objectiu. Però mentrestant, en el nostre país, ningú se'l deixa al marge. Setmana clau per als pressupostos generals de l'Estat. Este dijous el govern preveu tindre els 175 vots necessaris per a rebutjar les esmenes davant la negativa de l'oposició. Partits com el PSPB o Compromís han assegurat que els pressupostos són injustos per als valencians i fomenten la desigualtat entre els ciutadans. Els pressupostos generals de l'Estat han arribat amb 6 mesos de retard i carregats de polèmica a la comunitat valenciana. Des del govern central asseguren que s'han acabat les retallades augmentant la despesa pública i baixant els impostos. La prioritat d'aquests pressupostos són seguir creant empleo. Hem demostrat que sabem crear empleo. Es incrementar el poder adquisitivo de los pensionistas, es el que los guardias civiles y policías nacionales tengan sus sueldos también equiparados, es mejorar las infraestructuras de toda España, inclusive de manera muy principal las de la comunidad valenciana. Realmente son mejorar muchas cosas, mejorar nuestra sanidad, mejorar nuestra educación. Yo creo que si nos hemos sentado a negociar los presupuestos, más de 8.000 millones de euros, pues para
mejorar la clase media y trabajadora, para evidentemente hacer un cambio y reformas que precisa el país, es para aprobar esos presupuestos que beneficien a las pensiones, a la equiparación salarial de los cuerpos y fuerzas de seguridad, evidentemente a los valencianos, que somos los que menos renta tenemos. Tal com ha assenyalat el senador popular Antonio Clement en el seu últim pas per Ágora, el govern tractarà de comptar amb el consens de tots els grups parlamentaris i preveu tenir este dijous els 175 vots necessaris per a rebutjar les esmenes de l'oposició. Forma parte d'un camino de desprotección de las personas, de desprotección social, de falta de impulso de la actividad económica para generar el empleo que necesitamos en España. No podemos apoyar esos presupuestos que, además, en el caso de la Comunidad Valenciana, nos marginan y agravan la situación de financiación en la que ya estamos. Y per tant, hauran de ser el Partit Popular i Ciutadans qui donen compte de per què donaran el sí a uns pressupostos que un any més perjudiquen notablement el benestar i el progrés dels valencians. No obstant això, des del PSPV i Compromís sembla que no va haver-hi un canvi d'opinió en assegurar que són uns pressupostos injusts per als valencians. Serà este dijous 26 d'abril quan els diputats es donen cita en el Congrés per a debatre en ple la totalitat de les esmenes. En esta jornada serà clau la decisió final del PNV perquè continuï la tramitació parlamentària dels pressupostos generals 2018. Els bombers de Castelló porten tot el dia treballant en l'extinció del foc en dos localitats, Moncofa i Torralba del Pinar. Els incendis estan controlats i afortunadament no s'han registrat ferits. Dos incendis amenacen la localitat de Moncofa i Torralba del Pinar. Els bombers van actuar durant tota la jornada fins que van aconseguir controlar el foc. Per sort, no s'han registrat ferits en cap municipi. En el cas de Moncofa, el motiu del foc va ser per vegetació i va afectar a 0,5 hectàrees en una zona del Canyar. Un set exterior situat en una casa desallotjada va ajudar a frenar les flames. En l'extinció del foc van treballar una unitat de bombers forestals de la Generalitat i un helicòpter. Per altra banda, en el cas de Torralba, el foc es va originar en un barranc de difícil accés pròxim a la localitat. Fins allí es van desplaçar tres mitjans aeris, una unitat del Consorci Provincial de Bombers de Castelló, quatre unitats de bombers forestals de la Generalitat, tres autobombers, un agent mediambiental i una brigada de voluntaris. Les flames dels dos incendis estan controlades i, per fortuna, no tenim que lamentar danys personals. Xupetins antibales amb més protecció, vehicles capaços d'emmagatzemar energia són alguns dels projectes en els que ja està treballant la indústria valenciana per al futur. L'Institut Tecnològic del Plàstic a Implas ha donat a conèixer alguns detalls, alguns d'ells, en el segon seminari internacional Plastics Are Future. Materials capaços d'absorbir el diòxid de carboni o tèxtils que poden emmagatzemar energia. Aquests són solament alguns exemples en els que els experts i empreses del sector del plàstic estan treballant a dia d'avui per a incorporar a la indústria futura. A Implas, l'Institut Tecnològic de Plàstic, ha sigut el responsable de reunir-los a tots en la segona edició del seminari internacional Plastics Art Futur. Estamos hablando de temas de energía, la energía es muy importante, temas de salud. La población va envejeciendo, se va haciendo cada vez más mayor y las necesidades en cuestión de salud son cada vez más y mayores. Todos queremos tener cada vez más salud, eso es un requerimiento social evidente. A més de la energia i la salut, des d'Implas també s'ha volgut apostar per un tercer pilar fonamental per a la indústria, els plàstics biodegradables. Lo que queremos también en estas jornadas es dar a conocer al público que los plásticos es un mundo tan grande como la punta del iceberg y que realmente hay tantas aplicaciones y cosas tan interesantes que realmente el centrar los plásticos, el uso de los plásticos a lo que es las bolsas de un solo uso, por ejemplo, o material plástico de un solo uso, es llevar los niveles del plástico a un reduccionismo tal que realmente no tiene sentido. Algunes de les mostres que han pogut conèixer en aquestes jornades són xupetins antibales que oferiran una protecció total enfront de rajos ultraviolats o vehicles que emmagatzemaran energia per a millorar la seva eficiència. Este es uno de los desarrollos que van a ser clave para la electrificación del transporte, al lograr que las estructuras almacenen energía y se integren en procesos de producción de vehículos.
Estas jornadas lo que nos están permitiendo es evaluar el gran abanico de tecnologías necesarias para acometer estos desarrollos tan complejos. Una IMES, AIMPLAS, ha sembrat les llavors del futur del plàstic amb unes jornades que han servit perquè el teixit industrial conega totes les innovacions que s'aconseguiran emprant este material tan maleable per a produir. A 7 al dia volem conèixer amb més profunditat l'empresa Cuidum. Per a parlar d'ella tenim amb nosaltres a Victoria López, que és metgessa, assessor tècnic de Cuidum. Buenas noches, Victoria. Ya estuviste con nosotros aquí en 7 al día hace unas semanas hablando precisamente de Cuidum, pero vamos a conocerla en más profundidad para recordar y a modo de resumen qué es exactamente Cuidum y qué nos ofrecéis. Bueno, Cuidum, buenas noches, Carles. Cuidum es una empresa de selección y colocación de cuidadoras cualificadas a domicilio. Uh-huh. Lo que hacemos en Cuidum es entrevistar cuidadoras, las cualificamos por experiencia por formación, y entrevistamos familias que tienen unas necesidades, o personas mayores con necesidad de ayuda, o familiares de personas dependientes, y ponemos en contacto a las cuidadoras con las familias. La familia es la que tiene la última palabra en la decisión de la elección de la cuidadora, y luego ya nosotros nos ocupamos de todo lo demás, de la contratación, de las nóminas. Hay un servicio postventa con psicólogos, con especialistas en relaciones laborales que se encargan de que todo funcione correctamente, y eso es lo que garantizamos. O sea, que una familia os pide una cuidadora, vosotros seleccionáis a las mejores o a las que mejor se pueden adaptar al perfil de esa familia, y la familia es la que tiene la última palabra, ¿no? Quiero esa, y a partir de ahí vosotros ya nosotros os encargáis de todo, ¿no? En vuestra página web además tenéis un blog, porque os adaptáis a las nuevas tecnologías y las aplicáis para desarrollar vuestro trabajo y vuestros servicios de la mejor manera posible, que podemos encontrar en el blog que tenéis en la web. En el blog tenemos informaciones importantes y muy interesantes para personas mayores, incluso para las familias de personas dependientes, con información puntual de temas polémicos o de temas clave o importantes, y también para cuidadoras. Es decir, que en ese blog cualquier persona que no os conozca o que os quiera conocer un poquito mejor encontrará información para saber exactamente qué es lo que ofrecéis y qué es lo que os puede pedir. Exactamente. ¿No? ¿Existen otro tipo de empresas en Europa como Cuidum, o sois pioneros en este tipo de servicios? En Europa existen empresas como Cuidum. De hecho, en los países desarrollados, cuanto más cultura tiene la gente, prefiere envejecer y quedarse en su casa, pero de una forma estable, vigilada, legal, vigilada, con unas garantías que solamente una empresa que está detrás del sistema puede ofrecer. Pero al final no dejas de meter un desconocido en tu casa. Exactamente, exactamente. Es un desconocido, en un principio es un desconocido para la familia, y por eso nosotros tenemos que conocer previamente a la persona que se mete en casa de los clientes de Cuidum. Por lo tanto, las ventajas de utilizar Cuidum como filtro o criba para seleccionar un cuidador para una persona específica con alguna historia o situación específica, ¿cuáles son? Pues indudablemente es la cualificación de la cuidadora y la selección tan exhaustiva que hacemos con un cribado curricular, con test de aptitud, con un montón de controles, mirando toda la documentación y que todo sea verídico, y hablando con las familias y los sitios donde ha trabajado previamente la cuidadora, para estar seguros de que esa persona realmente va a responder en la familia donde la colocamos. Pero vosotros lo que ofrecéis al final es confianza. Confianza, ¿no? Y tranquilidad a la familia. Oye, y si alguien que nos está viendo dice, bueno, sí, lo de estar en casa está bien, lo de tener una cuidadora o un cuidador de confianza está perfecto, pero al final en una residencia o en un centro de día habrá más medios o más atenciones. ¿Qué le podemos decir a esta persona? Pues a esta persona le podemos decir que no va desencaminado. En parte es verdad, las residencias son un recurso necesario, porque una persona con unas patologías importantes, que necesite grandes tecnologías para poder sobrevivir en casa, que muchas veces es imposible, en una residencia puede estar mucho mejor, pero en la gran mayoría
tener una persona para ti, que te va a cuidar, que te va a atender a ti solo. En una residencia hay mucho personal sanitario, pero una cuidadora para un residente no lo hay. Y en casa tienes una persona que te va a mimar, te va a cuidar, va a estar en contacto con tu familia, va a seguir las pautas que tú vas a decirle que siga. Entonces, y además la comodidad de estar en tu casa, que conoces tu cama, conoces tu baño, conoces tu cocina. O sea, es que, vamos... Eso te da tranquilidad. Es que la tranquilidad que te da es la forma natural de envejecer, es... Estoy en mi casa, me hago mayor hasta que me tengo que marchar, pero no es una forma natural. Estoy en mi casa hasta que me voy a una residencia, no es una forma natural de envejecer. En una casa tienes todo lo tuyo, tienes tu familia y eso es lo que en Cuidum apoyamos, a que eso sea posible de una forma sostenible y de una forma perfecta. ¿Cuánto tiempo lleváis poniendo en contacto cuidadores con familias? Pues 3 años ya casi. Tres años. Hacer, sí. ¿Y las experiencias, las reacciones, el feedback que encontráis? En general es muy, muy positivo. Sí que es verdad que al principio las familias son un poco escépticas. Uf, mi padre con el mal genio que tiene, uy, mi madre, cómo se ha hecho con la edad y que todo, no sabemos si va a encajar con una persona que venga, que se le meta en casa. El primer mes del acoplamiento, de lo que es el vínculo que se crea entre personas, como cuando empiezas un primer trabajo o vas el primer día al cole, hasta que te adaptas. Una vez pasa ese mes o mes y algo, bueno, ahí tenemos anécdotas que los mediadores que llaman todos los meses a las familias para hacer seguimiento nos cuentan las familias. Mira, yo os contraté para 4 meses una fractura de cadera de mi madre y está 6 meses o 7 meses, le hemos dicho, mamá, que ya estás perfectamente y está la tía que está contigo. Pero es que esta chica ya es de la familia. O sea, que nada, que nos quedamos con la cuidadora. Y eso pasa. La selección de los cuidadores entonces es exhaustiva. ¿De qué manera seleccionáis a los trabajadores? Así, en líneas generales. En líneas generales. Currículum recibimos muchísimos porque es verdad que los cuidadores se quieren profesionalizar y trabajar de forma legal. Entonces, recibimos muchos currículums. Muchos los descartamos porque no cumplen los requisitos mínimos que pedimos en Cuidum. Una vez hemos cogido ya los que queremos, les hacemos una entrevista y un test de aptitud, el 60% de los que entrevistamos ya se van fuera con esto. Porque, ¿un 60% sí, me has dicho? Y luego un 5, un 10% ya se van en las otras dos fases porque no aportan la documentación que han dicho que tienen o porque realmente la prueba de fuego, hablar con las familias y las experiencias que han tenido anteriormente, no pasan esa prueba, que ya es un 5, un 10% de gente que no pasa ese último filtro. Al final, sobre un 20% de las iniciales que tenemos currículum son las que cogemos para trabajar. Y a pesar de ese 20%, las cifras son altas de las personas que seleccionáis. Nos pasamos todo el día seleccionando cuidadoras. Tenemos una base de datos de miles de cuidadoras. La oferta y la demanda está equilibrada. Hay más demanda, más oferta, hay más familias que demandan los servicios de cuidadores, más cuidadores que se ofrecen para cuidar a las personas. Yo creo que está bastante equilibrada. Incluso hay más cuidadoras de momento. Hay más cuidadoras porque realmente esto es un tema pionero que la gente tampoco conoce mucho, pero vamos viendo que cada vez hay más familias que cuando saben que pueden envejecer de una forma perfecta en su casa, están acudiendo a nuestros servicios. Hablábamos antes, Victoria, que la página web la tenéis muy preparada para que cualquier persona pueda consultar el tipo de servicios y de qué manera trabajáis. Tengo aquí anotado que también tenéis una tienda online. ¿Qué tipo de artículos ofrecéis? Tenemos una tienda online que yo animo a la audiencia que entre en la página web y mire la tienda porque se van a sorprender. Es fácil pensar que puede haber en una tienda de personas mayores, puede haber camas articuladas, sillas de ruedas, sillas para la bañera, pero hay muchísimas cosas, artilugios de la vida diaria que te ayudan en la vida diaria que hasta que no los ves, ni sabes que existen, que los necesitas, ni que los necesitas. Y dices, hola, lo bien que le hubiera venido esto a mi padre, a mi abuelo. Yo invito a que lo vean porque realmente es muy curioso muchas cosas. Y puesto físico de información, aparte de la página web, ¿tenéis un lugar al que nosotros podamos acudir a vosotros para entablar esa relación cara a cara? Sí, tenemos un puesto de atención a familias muy céntrico en Valencia, en la calle Colón, en los bajos comerciales del metro de Colón. Y ahí tenemos comerciales que atenderán muy gustosamente a las personas que prefieren
acercarse para que les expliquen del servicio antes que hablar por teléfono o entrar en la página web. Victoria, nos queda nada, segundos para terminar la entrevista. Lanzó un mensaje para aquella persona que necesita, que ve que su familiar necesita un cuidador o una cuidadora y todavía no se convence a pesar de estar escuchándote hablar de Cuidum. Yo creo que lo mejor es que entren en la página de Cuidum, que dejen sus datos o que llamen o que se acerquen a la tienda a preguntar, porque la confianza que les van a dar las personas que les van a atender, se les van a quitar cualquier duda que puedan tener. Victoria López, médico asesor técnico de Cuidum, muchísimas gracias y mucha suerte. Venga, muchas gracias. Nosaltres canviem de tema perquè l'escola infantil Ninos d'Albal es troba immersa en plena setmana de la primera infància. Els organitzadors d'aquestes jornades han elaborat tot un calendari d'activitats destinades a xiquets i els seus pares. L'Escola Infantil Municipal Ninos i l'Ajuntament d'Albal es troben immersos en la Setmana de la Primera Infància. Aquesta jornada s'emmarca sota el lema Un món ple d'emocions, perquè per als seus responsables és una part essencial de l'educació dels xiquets en els seus primers anys de vida. El cor i la ment són coses que estan totalment connectades. Nosaltres des de l'escoleta és la base fonamental del nostre projecte educatiu. Des de l'equip pedagògic s'ha oferit entorns, ambients i experiències que permeten a la primera infància afrontar el que per a ells és un viatge fascinant, posant l'accent en els aromes, la música o imatge, perquè l'objectiu dels professionals de l'educació és ficar en valor i dignificar l'etapa i el que és la infància dels 0-3 anys. Enguany, pensarem que Albal, que l'any que ve farà 10 anys ja de l'Escola Infantil Municipal, pensarem que podia ser un lloc on poder celebrar la 6a edició d'esta setmana de la primera infància i parlarem amb l'Ajuntament i clar que sí, ells molt oberts i disposats a que fora Albal qui rebera aquesta edició. La Setmana de la Primera Infància compta amb la col·laboració dels centres educatius i les associacions culturals d'Albal, amb la finalitat d'acostar la programació al major nombre possible de famílies, fent-s'hi cap més participativa aquesta edició. Ha habido mucha participación y consideramos que es importante también estas edades que tengan estos niños y niñas de 0 a 3 años una oportunidad de también disfrutar del tiempo de ocio y de diversión con sus padres y sus madres. Así que pensamos que esta semana ha sido muy, muy satisfactoria y han podido disfrutarla todos y todas. Per a la jornada de clausura del dimecres 25 està prevista la conferència Conspirar per a ser feliç, cap a la saviesa emocional, a càrrec de Carlos González, mestre, investigador i divulgador amb més de 20 anys d'experiència en la matèria. I el COI clausura avui una nova edició dels seus moros i cristians, els més coneguts arreu del món. Ho fa recuperant l'esplendor perdut amb les limitacions a la pólvora i retornant a l'Alardo el seu paper destacat dins del programa d'actes, tot abans que el Sant Jordiet faci aparició al castell per ajudar les tropes cristianes a recuperar la ciutat del COI. La festa ha portat tres jornades completes sent l'autèntica protagonista de l'actualitat a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Tres de les poblacions que composen aquesta zona del nord de la província d'Alacant diuen durant aquestes jornades els seus dies grans, els dels seus moros i cristians. Ocorre a Onil, on milers de persones han rebut ja la seva patrona i l'han acompanyada en processó abans de celebrar 9 dies de festes, i també a Banyeres, que honra Sant Jordi en 4 jornades d'actes festers que acaben demà. Però sobretot ocorre a la ciutat d'Alcoi, on es celebren els moros i cristians més coneguts del món, unes festes que en aquest dimarts 24 d'abril afronten la darrera de les jornades que composen la trilogia festera alcoiana. Tot després que la música hagi cridat a la festa, d'una espectacular entrada amb més de 12.000 persones desfilant pels carrers cèntrics de la ciutat i de que festers i no festers honraren la figura del patró, Sant Jordi. Aquest dimarts és el torn per a escenificar la batalla entre les tropes de la Creu i la Mitja Lluna per aconseguir la propietat de la ciutat dels Ponts, una propietat que es disputa amb batalles dialèctiques entre els ambaixadors, però sobretot a cops de pólvora. L'Alardo, un dels actes que fonamenten la festa a les comarques, ha recuperat enguany espectacularitat gràcies a l'augment de pólvora per fester que ha facilitat l'adaptació a la normativa amb cantimplores tancades. Vora 3 tones són les que han disparat els centenars de festers de les 28 filaes que participen en els festejos i que han retornat a l'Alardo a la seva posició natural dins de la festa alcoiana, fonamental. Les tropes cristianes han sigut les primeres en ser derrotades en l'Alardo del matí davant les embestides dels moros, mentre que el castell retorna a mans cristianes amb l'ambaixada i el posterior dispar de la vesprada.
Una vegada disputada la plaça Forta del Coll, arriba el moment especial del Sant Jordiet, que apareix damunt del castell de festes per ajudar als cristians, tal i com resa la llegenda, a apoderar-se del coll. Aquest acte posa punt i final als moros i cristians més coneguts arreu del món. I el seleccionador nacional Julen Lopetegui o la periodista Olga Viza han participat este matí en una càtedra de periodisme esportiu de la Universitat d'Alacant. En esta jornada s'han assentat les bases del que té que ser el bon exercici d'este ofici en el sector dels esports. El periodismo deportivo en el punto de mira en la cátedra Pedro Ferrandiz del Deporte. La jornada de periodismo y deporte de la Universidad de Alicante ha congregado a muchas caras conocidas como el seleccionador nacional de fútbol Julen Lopetegui, la periodista Olga Viza, a José Ramón Lete, el presidente del Consejo Superior de Deportes, a Patricia García, jugadora de la Selección Nacional de Rugby, y también al tenista Juan Carlos Ferrero. Vamos a tener esa oportunidad pues de hablar hoy sobre los valores que transmite el deporte y el papel de los medios de comunicación, que es algo que es muy importante, y sobre todo en el ámbito universitario. Hoy estudiantes universitarios que van a tener la oportunidad de contrastar cómo los medios de comunicación transmiten esos valores a la propia sociedad, la importancia de unos determinados valores que nosotros queremos transmitir en el ámbito universitario, y que gente pues como Juan Carlos Ferrero, Julen Lopetegui, Olga Viza, Toni Cabot o Alfredo Erlaño, pues van a tener oportunidad de debatir y de hablar, algo importante. Julen Lopetegui ha abierto esta jornada hablando de su trabajo como seleccionador nacional de fútbol, creando una gran expectación. Tras ella, una mesa redonda con los y las invitadas, mezclando tanto las nuevas generaciones del deporte como a los profesionales que les avalan años de experiencia, poniendo sus puntos de vista sobre la mesa. A lo mejor nos hacemos una radiografía de lo que estamos haciendo los periodistas respecto al deporte y tal vez no nos guste el resultado, ¿eh? No lo sé. Se pueda debatir sobre lo que se quiera, pero sobre todo formación, investigación, yo creo que eso está muy bien para el deporte. Eso es lo que espero, que esto sea un foro de reflexión para mejorar el deporte. La Cátedra Pedro Ferrandiz del Deporte de la Universidad de Alicante es una iniciativa que nació para ser núcleo de reflexión, debate e investigación en el campo del deporte. Se trata de la primera de estas características existentes en una universidad española. La Diputació de Castelló i la Universitat Jaume I han presentat el primer Congrés Internacional de Marca, Territori i Esport. A més, de projectes es generaran oportunitats per als pobles de la província que els ajudaran a seguir desenvolupant-se social i econòmicament. La Diputació de Castelló i l'Universitat Jaume I s'uneixen per a impulsar el primer Congrés Internacional de Marca, Territori i Esport, que tindrà lloc en Castelló els dies 17 i 18 de maig. Amb aquesta iniciativa es pretén generar oportunitats de desenvolupament als pobles de la província mitjançant l'esport. Javier Moliner, president de la Diputació, ha posat l'accent en la marca Castellón Escenario Deportivo. Intentar que aquesta marca territori vinculada a l'esport pugui convertir-se en un element tractor del futur d'oportunitats de la nostra terra. I no podíem tindre millor aliança per a lograr aquest objectiu que la major font de coneixement que en Castelló té, que la nostra província té, com és la Universitat Jaume I. Luigi aportarà al projecte la seva experiència i coneixement en comunicació i marca. Els germans Vivancos es troben al Teatre Olímpia de València amb l'espectacle Nacidos para Bailar, on barregen dansa, arts marcials i acrobàcies. Per a este muntatge han necessitat els consells d'un científic de la NASA i han comptat amb la col·laboració de l'estilista de Beyoncé. Tot un desplegament de mitjans per a captivar el públic valencià. Els germans Vivancos aterren a València amb l'espectacle Nacidos para Bailar, un show enlluernador i que estrenen avui en el Teatre Olímpia de València, on la grandiositat de les seues coreografies, que barregen arts marcials i diversos estils musicals, fan del show una experiència única per al públic. Y es una obra, es un concierto con un formato de gran musical en el que se combinan diferentes estilos de danza, artes marciales, interpretaciones musicales en directo. Al final es una obra que proyecta, que transmite muchísima energía, en la que vienes a divertirte. Tan gran és l'espectacle que fins i tot han necessitat l'assessorament especial de científics de la NASA per a dissenyar-lo. Davant el risc d'alguns dels seus números, els Vivancos no han pogut deixar res a l'atzar i la seguretat del grup és una prioritat.
Una vez se rompió y gracias a Dios nada más se levantó del suelo, se rompió y cayó. Pero no había llegado a subir arriba, con lo cual no se hizo nada, pero hubo un problema ahí. Els Vivancos han embarcat en una gira mundial amb Nacidos para Bailar que els ha portat per tots els confins del món. Una agenda repleta d'auditoris que volen veure'ls ballar és la que marca les seues vides des de fa anys i tal vegada el no saber moltes vegades on es desperten siga el pitjor del seu treball. Se lleva, el trabajo tiene sus partes positivas, sus partes negativas, a veces pues bailar y irse a las 3 de la mañana a otra ciudad para bailar al día siguiente y ir empalmando así varias, pues hace que a veces te levantes en un hotel sin saber ni dónde estás. Els Vivancos es preparen a consciència per a donar-ho tot davant el seu públic. No poden descurar ni les seues rutines alimentoses ni esportives i han d'estar llest per a afrontar 2 hores de ball. Quan pararan? De moment ni s'ho plantegen. Físicamente habrá un momento que el cuerpo no pueda. Lo que hacemos realmente es muy difícil, requiere muchísimo trabajo y es difícil llegar, es difícil mantenerse y más difícil todavía es saber cuándo bajar, ¿sabes? El fet de ser germans és en moltes ocasions un hàndicap perquè l'espectacle isca rodat. La seua sincronització sobre l'escenari és tal que des del pati de butaques es percep, se sent i es nota i pot ser que això siga el gran secret perquè el show funcione. Cuando estamos los 7, los 6 en el escenario, realmente te dejas todo, o sea, no sé, hay como una sinergia y uno da más y escuchas al lado que, ¿sabes? Y realmente hay una magia muy bonita. Els Vivancos estaran fins al 29 d'abril en el Teatre Olímpia de València amb el show Nacidos para Bailar, lliurant-se totalment davant un públic com el valencià, que ells consideren dels millors que hi ha en el món. Juanjo Artero i Lucía Ramos es pujaran pròximament als escenaris del Teatre Flumen en l'obra Aguacates. Avui s'ha presentat esta comèdia que submergirà els espectadors en una fantasia molt real on els protagonistes oferiran un divertit embolic on res serà el que sembla. La comèdia Aguacates arriba als escenaris valencians i arranca gira en el Teatre Flumen. Juanjo Artero i Jesús Cabrero protagonitzen esta funció acompanyats pel valencià Ricardo Saiz i l'actriu Lucía Ramos. Avui s'ha presentat esta obra teatral que, segons el seu creador, Tirso Calero, promet molt riure's en barrejar l'humor amb una fantasia que a voltes pot ser molt real. I Aguacates és una comèdia molt divertida que el que pretén és que l'espectador oblidi els problemes i es divertisca. I sobretot també demostrar que a la vida, si és un poc valent, acabe sent més feliç. La gent que venga lo que queremos es que se olvide de todo, que cambie el chip y que se divierta, se ría y salga 90 minutos mucho mejor que ha entrado. Aguacate se'ns presenta a Marcelino, un polític conservador que pot convertir-se en el pròxim president del govern, però que la seva vida personal ha de bregar amb un divorci i una filla adolescent que acaba d'embolicar-se amb el millor amic del seu pare. Durant unes vacances, tots junts, les mentides i els somnis dels protagonistes s'entrellaçaran oferint un divertit embolle on res serà el que sembla. Vamos a aportar pues frescura, vamos a aportar a la programación de Valencia algo diferente, algo que la gente no se puede perder. Es una comedia que té una petita crítica social per a acabar amb les etiquetes, amb el que diran i sobretot per a ser positius a la vida. Serà el pròxim 3 de maig quan el Teatre Flumen done el tret d'eixida d'Aguacates. L'obra estarà a València fins al 20 de maig, data en la que es traslladarà a Madrid per a continuar esta gira que promet molts riures i diversió. I més propostes teatrals en la nostra agenda cultural. El Sermón del Bufón és un acte insòlit en la història del nostre teatre. No es tracta de ficció com sempre sol succeir sobre una escena. És el relat directe i real d'un artista expressant els seus pensaments i experiències i representant situacions autèntiques de la seva pròpia vida. Sense perdre mai el sentit de l'humor, Albert Boadella desdoblega la seva personalitat entre el xiquet i el vell artista, entre l'indòmit i el cívic, entre l'histrònico i el reflexiu. Interpretant-se a si mateix, realitza un repàs mordaç a l'ofici de comediant i dedica una mirada irònica a la seva agitada vida amb els joglars de fons. En Esto no es la casa de Bernarda Alba, ens trobem davant la cerca d'un discurs feminista radical, és a dir, que intenta viatjar a l'arrel, en posar en boca d'homes, actors i ballarins les paraules de Lorca.
S'evidencia la fragilitat de la dona davant la visió dominant de l'ordre heteropatriarcal i la seva gestió del món a través de la por. Ambientada en els anys posteriors a la crisi, al desnudo, el full Monty más divertido, és un musical que explica la història d'un grup d'homes que se senten desnonats moral i professionalment. Fars que la seva economia depenga de les ajudes de l'Estat o el sou de les seues dones, decideixen muntar un espectacle amb striptease final inclòs que pretenen gravar i penjar en YouTube, amb l'esperança que es convertisca en un vídeo viral i el reporte els diners suficients per a recuperar la seva autoestima i les seues vides. Alguns dels millors èxits dels anys 70, 80 i 90 amb música i veu en directe, acompanyats per un fantàstic cos de ball. Amb l'agenda cultural tanquem la pàgina de cultura i arribem al final de Set al dia. Podem tornar a veure les notícies d'avui en la nostra pàgina web. Gràcies per estar-hi. Bona nit i fins demà.